Hola a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes al canal de Lleonia Playmobil. Avui estic aquí amb el meu company Dalí i el meu amic Drulic. Bon dia. Perquè avui és una data assenyalada. Ens trobem a la Rambla de Figueres, on s'hi celebra la 27a Fira Galàctica del Joguet. I ens trobem al bell mig de l'entrada de la Rambla. I estem a punt d'entrar per aquí, ara ens haurem de posar una miqueta de sabonet i aquestes coses. Hem de mantenir les distàncies, bla bla bla. A veure què hi trobem. Vinga. Aquest ha estat un petit videoresum de com servidor va viure aquesta 27a edició, aquesta 27a trobada de la Fira Intergalàctica del Joguet de Figueres, que per cert us porto aquí el pòster d'aquesta 27a edició, on hi figuren aquests robots tan xulos que per cert podeu trobar al Museu del Joguet de Figueres, que és que ha organitzat aquesta 27a edició. Ben segur que ben aviat li farem una visita. I abans, però, m'agradaria donar disculpes per la qualitat del vídeo, perquè em vaig aventurar a gravar la Fira del Joguet amb una càmera que no era meva i tampoc tenia ni idea de fer-la servir. Per tant, espero que això em serveixi d'aprenentatge per portar-vos més i millors vídeos, o com a mínim una qualitat una mica superior en un futur. Però abans de començar amb l'unboxing i ensenyar-vos totes aquelles peces que vaig caçar a aquesta 27a trobada del joguet, m'agradaria donar les gràcies al meu company Drulic, al meu amic i company Drulic del canal Drulic MQ, en Joan, per fer-me aquest regal, per regalar-me aquesta referència de Playmobil Cavallers, on s'hi pot veure, suposo que ho podeu veure vosaltres també bé,
a un nan volant amb una espècie d'ala delta rudimentària antiga, ben segur que serà d'utilitat per fer algun tipus de custom. Així doncs, moltes gràcies, Joan, una abraçada des d'aquí. Que, per cert, i me n'estava a punt d'oblidar, us deixaré per aquí a dalt un enllaç de quan el meu amic Joan va fitxar per l'equip d'eSports Figueres, on hi surt un servidor. Quan acabeu aquest vídeo, us recomano que aneu a veure'l. Ara sí, comencem amb l'unboxing d'aquestes figures, o si més no, us les ensenyaré, d'aquestes referències clics. Ja us explico, ja anireu veient que hi ha una mica de tot. Tenia pensat fer uns plànols aquí i ensenyar-ho bé i tal, però crec que ho farem així, rudimentari, i us les ensenyo aquí, directe, sense filtres i sense trípodes i sense històries. Per on comencem? Comencem, per exemple, per aquesta caixa d'aquí, una caixa on hi podem trobar diferents figures Playmobils. De fet, és una caixa Playmobil per guardar objectes Playmobil. Aviam si ho trobo. Ara no ho trobaré. Mira, aquí. Aquí, no sé si s'aprecia, però ja es veu que és una caixa Playmobil de la marca Playmobil. I ja en tinc una, ja n'havia tingut una en la meva possessió, on podeu veure per sobre que hi guardo les armes. Aquesta la faig servir per guardar armes, per guardar escuts, per guardar aquest tipus de peces. Però, per casualitats de la fira, em vaig trobar una igual, que m'anirà bé per anar conjuntat, no? Aquí hi ha peces molt diverses. Des de... Ui, que moca el trípode. Des d'una escala fins a 2 clics, fins a una peça que m'ha fet força gràcia, que és una televisió, no enfocarà això, una televisió Playmobil, molt xula, Interessant. Continuem amb la segona compra que vaig fer relacionada amb Playmobils, i és aquesta referència d'aquí, aquesta referència tan xula, vintage, la referència 3890, que data de l'any, aviam si ho dic bé, 1996. Déu-n'hi-do, és una peça vintage molt xula, en aquest format petitó, maquíssim. Aquests formats minimalistes pràcticament m'encanten i temàtica medieval, què més puc demanar? Molt bé, continuem. Ja hem vist la caixa per guardar peces, hem vist aquesta referència número 3890 i continuem amb tachan, això tan xulo. D'aquí veureu una espasa. Ostres, una espasa, atenció, perquè no només anava l'espasa, sinó que també hi trobem aquest escut. I és que és un castell transformable. Per una banda hi ha un castell, una muralla, i per l'altra, doncs, si donem la volta a aquesta muralla, observem que es transforma en un escut funcional de Playmobil, i no només de Playmobil, sinó que porta els colors, porta la bandera de Lleònia. Sí, amics i amigues, porta els colors originals d'aquella referència de l'any 2004 que dona nom al canal, a aquest canal de YouTube, que són doncs aquest lleó amb la corona, amb aquests colors blaus i groc, i per demostrar-vos que es tracta d'un escut real, doncs us el trec. Amics i amigues, efectivament es tracta d'un escut real i una espasa doncs, que simula ser real a proporció d'un nen, perquè això potser per mi ja és gairebé un punyal. Mireu que xulo. Això, escolta, podria deixar-ho per aquí darrere, no quedaria pas malament. Però atenció, que la cosa no acaba, sinó que continua. Continuo, doncs, amb aquesta referència històrica, amb aquesta línia que Playmobil va treure. Crec que aquesta es tracta de personatges famosos, concretament aquesta és la senyora Maria Curie. Bé, una referència molt xula. Els Playmobils, noia, doncs, sempre són benvinguts. I, per l'altra banda, aquest crec que no és cap personatge en concret, sinó que és un personatge general, aquest mosqueter, aquesta espècie, doncs, de com ho podríem dir, soldat victorià, també molt xulo, amb aquesta indumentari de color verd turquesa, amb el seu llibre, la seva espasa, molt xulo. O sigui, aquestes dues figures aniran molt bé, sobretot per quan toqui fer capítols basats en l'època victoriana i renaixentista. I continuem amb les figures individuals. Mireu aquesta que xula. Mireu aquesta que xula. I és
doncs, un cavaller dels primers cavallers que Playmobil va treure. Podem veure doncs, que es tracta d'una figura totalment vintage per aquests colors pràcticament monocromats, de color blanc i aquest croma d'aquest color platejat, amb aquest casc antic, aquest ros que m'agrada, una capa que balla, molt xulo, molt xulo. Una figura molt xula. Continuem amb més figures individuals. Què més? Tenim per aquí. Tenim dos pirates. Els pirates també, t'ho insisteixo, torno a repetir, sempre són benvinguts al canal de Llònia Playmobil perquè és una temàtica que adorem. Uns pirates també molt xulos que ens serviran per fer més gran la família d'aquests pirates que naveguen pels mars. Següent. Aquesta ja la tenia, però em faltava una peça en concret que porto temps perseguint, que porto temps anant-hi al darrere, i és aquest senyor d'aquí, aquest pastor també ros, amb aquest gos. Mira, no sóc gaire d'animals, però sempre són benvinguts. És aquesta boina d'aquí. Aviam si s'aprecia, una boina amb motius, doncs, antics, no? Com la típica boina de senyor gran, que també anirà molt bé per fer cústoms. Aquesta ens la guardem. L'última figura individual que vaig obtenir, que vaig comprar, és una que em fa molta il·lusió i que sí, vosaltres heu vist recentment en aquest canal de YouTube. I es tracta d'aquest pirata vintage que direu, ostres, em sona. Oh, i tant que us sona, perquè mireu-lo bé, aquest pirata. Quedeu-vos amb la seva imatge, els seus colors, la seva ploma, la seva pistola, perquè es tracta ni més ni menys que la figura original d'aquesta reedició que us vaig ensenyar en l'últim vídeo, d'aquesta reedició d'aquí, aquesta edició de Playmobil Collectoy, que era doncs, una reedició d'aquest pirata. És a dir, que per una banda tenim l'original i l'edició XXL de vinil, una passada. I ara sí, per acabar, us vull ensenyar l'última adquisició que vaig fer en aquesta trobada del joguet. I es tracta ni més ni menys que aquesta edició especial de Playmobil per commemorar els 40 anys de Playmobil. Doncs en aquesta banda hi podem trobar com era el primer cavaller, el 1974, que ja hem vist que és molt similar, si us hi fixeu, aquest cavaller del 1974 amb aquest d'aquí, és pràcticament el mateix, com era el cavaller quan va néixer i com va evolucionar fins a arribar al 2014, quines millores ha experimentat des de llavors. Una referència que va molt bé, que és molt divertida de veure, aquesta comparativa, i que ben segur li guardaré un lloc ben especial a la col·lecció. Bé, ara sí, ja us he ensenyat totes les referències, sé que aquest és un vídeo una mica ràpid, però escolta, el vull penjar així perquè ja fa força temps, força, 4 o 5 dies des de la fira, i m'agradaria tenir el vídeo ja penjat a internet, perquè els companys i companyes el puguin veure i el pugueu comentar, i us animo a tots i a totes a fer-ho. I això ha estat tot per avui. Moltes gràcies un cop més al meu amic Joan per aquesta referència tan xula. Moltes gràcies també al Museu del Joguet per organitzar aquesta fira tan necessària pels figuerencs i figuerenques i en general pels amants de les joguines, vintage i actuals. I res, sense res més a afegir. Bé, sí, us animo a comentar, a participar, a subscriure-vos, a posar m'agrada, tot aquest tipus de coses que ja sabeu de sobres. Us animo doncs a ampliar, a fer més gran la família de Llònia Playmobil. Ara sí, m'acomiado. Moltes gràcies i a reveure.